Les obres de l'AVE a Barcelona, els treballs inicials per construir el túnel de Sants a la Sagrera, provoquen des d'aquesta tarda els primers talls de trànsit. És en una de les vies més concorregudes de la ciutat, el carrer Mallorca, que estarà tallat 11 mesos. Eduard Carol, com han anat aquestes primeres hores? No s'han registrat cues ni retencions de trànsit en aquestes 4 hores en què el tram del carrer Mallorca, entre el carrer Espronceda, on ens trobem, i l'avinguda Meridiana, porta tallat. Potser al setembre serà l'autèntica prova de foc quan comenci el curs escolar. De moment sembla que el carrer Múrcia, que ha canviat el sentit de circulació, sembla assumir perfectament aquests 20.000 vehicles que diàriament passaven fins ara pel carrer Mallorca. La Guàrdia Urbana i personal de DIF i de l'Ajuntament han treballat conjuntament i en paral·lel. La Guàrdia Urbana tallava carrers i els treballadors actualitzaven la senyalització explicativa de com transitar a partir d'ara pel barri i també delimitaven amb tanques els carrils d'accés a edificis, aparcaments, serveis i negocis. Aquestes feines haurien d'estar enllestides demà. De fet, si no ho estessin, impedirien que els treballs no poguessin començar fins passats demà, els autèntics treballs, les obres reals prèvies de construcció del túnel del tram de l'AVE que ha d'enllaçar Sagrera amb Sants. Els veïns també han baixat al llarg de la tarda al carrer, s'han agrupat en petites rotllanes i es podien sentir comentaris sobre els dubtes que tenien dels efectes de les obres. Es preguntaven si els saltaria pols a les cases, si sentirien sorolls, si notarien vibracions, com s'haurien de moure a partir d'ara habitualment en el barri, i l'únic que se'ls pot dir és que aquestes obres, de fet, el carrer Mallorca tallat estarà tallat durant 11 mesos i que l'alcalde accidental, Ricard Gomà, el que els ha demanat textualment és comprensió. Pocs minuts després de les 5 de la tarda s'obria el trànsit del carrer Múrcia i passaven els primers cotxes. La circulació de vehicles del carrer Mallorca es desviarà per aquí i es preveu que hi circulin 20.000 vehicles al dia. Una imatge molt diferent de la que es podia veure al carrer Mallorca entre Espronceda i la Meridiana, completament buit i ple de tanques a les cruïlles. Durant aquesta setmana els veïns notaran que les obres de l'AVE ja són aquí. L'alcalde accidental de la ciutat ha demanat comprensió als veïns. Garantim que pel conjunt de serveis i pels veïns del carrer Mallorca en aquest tram que quedarà tallat hi haurà garantia d'accés amb la màxima normalitat possible i amb la màxima confortabilitat possible. Tot i el compromís de l'Ajuntament de generar les mínimes molèsties als veïns, aquests veuen amb preocupació el mal de cap que els suposarà tenir màquines treballant a prop de les seves cases i els comerciants tenen por de perdre clientela. Passejar, la gent passejava per aquí. Ara, amb tant trànsit, la gent ja no sabem si passejarà. O sigui, no tenen tantes opcions com tenien abans. Haig de travessar el carrer per una passarel·la, que diuen que posaran unes passarel·les, unes tanques per poder passar amb comoditat, però això ho hem de veure-ho. Les obres prèvies a la construcció del túnel duraran 11 mesos. Durant aquest temps es reubicarà la conducció de serveis sota les voreres. Serà, doncs, al setembre de l'any que ve, quan està previst que comenci a funcionar la tuneladora. Roger Rovira, TV3, Barcelona.